A la setmana 19, que per tant és a mig d'embaràs, al mig de l'embaràs, doncs se'm va rebentar la bossa d'una de les nenes, és a dir, vaig perdre part del líquid amniòtic. Jo no sabia què m'estava passant, perquè clar, òbviament, la setmana 19, corre cap a l'hospital i resulta que estava de part d'una de les nenes. Evidentment, se'm va caure el món a sobre, perquè vaig pensar, això ha sigut una cursa de cavall i una parada de burro. És a dir, no vaig saber veure el cansament extrem. I bé, va ser molt dur. De fet, és a dir, vaig estar a la sala de parts i vaig tenir un part d'una de les criatures. Però quan ja estàvem doncs, decidint, els metges em van demanar que havia d'avortar també l'altra filla, no? I va ser la primera vegada que l'Arlet em va tirar una patada. És a dir, per mi va ser una senyal de dir, no em treguis, lluita per mi.